Hem vist molta d'aigua avui, És hora de posar-hi qualque talladeta. Anem a cuinar, però cuinarem recordant la importància que té cuinar amb una molt bona aigua. Les nostres pardines deien amb aigua de cisterna. Avui dia, cisterna és època gent que entengui ja. Però sí amb una bona aigua. O tractada, fora calç i sobretot fora guts ni de clor ni de tots aquests additius. Bona aigua i bon menjar. I d'això anem. Avui farem un plat, no, un plataco. Una recepta que faig perquè li agrada molt una amiga meva, la Regina, que me va demanar que li fes un arròs de cua de bou. I avui el farem. Començarem amb aquesta cua, i a més el farem senzill. Podríem dir que fem 2 plats dins un. Podríem dir que farem un estofat de cua de bou i d'això en farem un arròs per despertar morts. Començarem segellant aquesta cua. Important, la tenim tallada pels nuus perquè d'aquesta manera mos amollarà la gelatina, que és la part important. Anem, fort i valents. Sal, prova bo. Molta gent no cuina aquests ingredients. Molta gent li agrada les galtes, li agrada la cua de bou, però no els cuina perquè pensa que duen molta feina. I no és vera, duen temps, però és un temps de casserola, no nostres. Nosaltres l'arrencarem i no podem anar a fer vermut, o passejar, o caminar, o fer una altra feina, o llegir, o mirar pràcticament, per què no? Ara, quan el tenim segellat per una banda, li donem la volta. I aquest és un moment important. Aquest és el color que cercam. Cercant color de veres. No s'ha de cremar, però ha de tenir ànima. D'aquí en vendrà el gust de tot l'estofat, i en aquest cas també de tot l'arròs. I ara ja anem per feina, perquè és super senzill. Hi posarem una mica de pastanagó, de petit, perquè formarà part del sofregit. En aquest cas serà el sofregit de seguiat i també el sofregit de l'arròs. Un poquet de ceba, tot d'un cop. I també una miqueta de porro. Sí que és important que hi hagi aquí una verdureta que li doni un poquet de gust i d'intensitat. Hi posaré un poquet de tomàtica, redadeta. Això ja agafa coloret. Anem a donar-li gust. Fueta de llorer, una mica de comí, un poquet de totes les espècies que a mi me xiflen a dins aquests plats i un poquet de tat de cortí. D'aquesta manera tindrem un guisat en presència. I ara anem a acabar-la d'endiumenjar. A mi m'agrada posar-li un rajolí de vinagre, un potenciador del gust espectacular. A més, aquesta cua de bou bullirà 2 hores i quart. Per tant, té molt de temps per evaporar i perquè el vinagre li doni aquest matís. I també el que farem serà segellar una mica. Podríem dir que per fer un brou normal no ho faríem, i per fer un guiat sí, per fer aquesta cua de bou, aquestes 2 curadetes de farina li donaran una mica de substància i a més mos aportaran que l'arròs quedarà supermelós després en el brou. Com veus, en qüestió de minuts la tenim en marxa, la farina s'ha segellat i ara anem a donar-li humitat per coure i gust. El vinagre i la cua de bou són un clàssic. Els cordobesos en fan un plat que és escandalós. I en aquest cas nosaltres també li aportarem una part d'aigua perquè volem generar brou suficient per fer un bon arròs. Aigua bona. Alidò, feina feta. Li donem hora i 3/4, 2 hores, xup, i estarà a punt. 2 horetes de música celestial. Cluc, cluc, cluc. Cluc, cluc, cluc. Cluc, cluc, cluc. Mireu això. Quin confit que tenim aquí de dins. I el que faré serà fer un parell de bocinets, un parell dels mallorquins de llangonissa. 3 punyidetes o 4 cada bocí. Aquesta llar d'enguany, aquesta ja se nota que és de fora matancer. I anem a la greixonera de l'arròs, perquè la volem fer suar un poc. No hi posarem gens d'oli en aquest arròs, però hi posarem aquesta mica de llangonissa de porc nostre i aquesta mica de xua ibèrica. Això és salat i va ideal. No n'hi hem de posar molta, però sí que mos donarà un gust, mos donarà una intensitat escandalosa. I ara el que feim és tallar-ho ben petitet, perquè volem que s'afongui. La llangonisseta ja ha fet la seva feina, que és aquí de dins, Després també la menjarem, però per mi el que és determinant és torrar-la a dins aquesta greixonereta. I ara ja hi anem amb aquesta miqueta de xua ibèrica, saladeta. Afegirem una miqueta de porro, ara el sofregit, però no hi afegiré res més, perquè ja tinc un bon sofregit a la cua de bou. Per tant,
Podríem dir que això ho feim per vici, per no arrencar l'arròs de zero. De fet, serà un arròs molt senzill. No hi posaré una picada d'ametlles o de fetge d'all jovert, perquè mantindrem l'esperit d'aquesta cua de bou guisada. Volem que sigui un arròs de guisat de cua de bou, sense més guts. Ara n'acaram molt d'aquest arrosset i ja anem a coure-lo, que amb aquest brou, amb aquest guisat que tenim aquí, molt bo de fer un bon arròs. La feina ja la tenim feta. Quina oloreta. Posam una part del brou, que no l'emplearem tot, però això és un tresor, Això gordadet, perquè per fer qualsevol elaboració, un brou així és brutal. I ara les tadetes, que el secret és que estiguin cuitetes, però no passades. D'aquesta manera mos amollaran el col·làgen a dins l'arròs. Serà un arròs d'aquest que s'aferrarà per morros. I el brou és qui se begui, però no el plangueu, perquè té tota la substància de la cocció de la coeta de bou i realment mos aportarà la presència, la personalitat d'aquest arròs diferent que fem avui. Li donem 10 minutets, li baixarem el foc, 5 minutets més i cap a taula. Aquest arròs fa feina de valenta. Mireu aquest brou, heu sentit dir mai un brou que se pot tear? I a més, el que m'agrada, anar fent xup-xup, escoltau això. Aquí tenim moltíssim de gust. Ara girarem les tadetes perquè realment aquesta ja mos ha portat molt de col·làgen a baix i acaben de portar tot el seu gustet i tota la seva substància a aquest arrosset. Ara li aportam una miqueta més de brou que li falta per deixar que la coeta s'acabi de confitar i també li posarem aquests bocinets de llonganissa. Això ja és de golàfera, perquè això ja és jugar a Déu, coa de bou i sobrassada en el mateix plat. I aquest suquet de la sobrassada que tenim aquí, cap a dins. 4 minutets de fogó, 4 de repòs i amb les cueres esmolades. I ja tenim aquest arròssot arrossarro acabat. Li posarem una miqueta de grell en cru per damunt, per donar-li un punt de frescor, perquè ho mereix i perquè ho reclama. I un arròs de coa de bou i sobrassada com aquest requereix un vi com aquest Deó Pla Llevant de Can Butxet de Muro, fet en Cabernet Sauvignon amb una llarga estada en bota que l'acompanyarà i li farà costat. I aquí tenim l'arròs. Mireu com se desfà aquesta coa. Això és can de cuera. És un arròs per fer 2 hores d'hora amb el seu menjat. Salut, senyors! I així ho deixam avui, dolcet. La setmana que ve tornem amb vosaltres i per vosaltres. Bon profit i molta salut.